La PIMEF està satisfeta de la marxa de l'economia, ja que la temporada d'enguany ha estat millor que la de l'any passat i la de l'any passat va ser millor que la de l'any 2013. Per l'any que ve no s'espera un creixement tan accentuat, però la petita i mitjana empresa espera que també sigui un any de xifres positives. Malgrat tot, na Maria Ángeles Marí afirma que hi ha carències que necessiten d'una major comprensió i suport des de l'administració. Per això demana una reducció de la pressió fiscal a les empreses, ja que una de les principals queixes dels empresaris és el cost de la seguretat social per cada treballador. Evidentment, no volem prescindir d'aquest estat de benestar que tenim actualment i que, evidentment, el model d'Espanya és un model envidiable i que realment està molt bé, però sí que una de les principals queixes és que el sobrecost en matèria de seguretat social és molt alt i dificulta que moltes vegades molts empresaris no facin més contractacions. Des de la PIMEF també demanen unitat dels partits polítics per aconseguir millors connexions aèries i un millor finançament, ja que afirmen que les PTUs estan infradotades, sobretot en matèria de xarxa de carreteres, aigua i seguretat policial.